que Horaci és, en efecte, un dels poetes que durant molts mil·lennis ha estat constitutiu de la cultura, de la tradició poètica occidental. Això vol dir, també, que si a algú de vosaltres li agrada llegir i amb el temps llegeixes coses del segle XIX, coses inclús del segle XX, no cal dir del XVIII, del XVII, etc., i molt sovint et trobes que Horaci, per la persona que estava escrivint en aquell moment, era com un col·lega, com un amic, és a dir, que el cita, el té molt present. Mira que hi ha moltes referències que surten permanentment a Horaci en molta de la literatura que s'ha fet en les llengües europees, almenys. Bé, aquest Horaci, en qüestió, havia nascut el 65 abans de Crist, al desembre. Horaci és dels poetes llatins, els grecs no cal dir que en sabem molt poc, però de tots els poetes llatins, que són una colla, és aquell sobre la vida del qual tenim més informació. D'una banda perquè es conserva un textet que explica la seva vida, alguna cosa una mica fantasiosa segur, però que s'ha conservat, i d'altra banda, sobretot, perquè ell mateix en la seva poesia es refereix a si mateix, parla molt de si mateix. Per tant, tenim moltes dades, sabem moltes coses amb molta precisió que no és normal en els poetes llatins. Normalment sabem de Catull, per exemple, que és un poeta que és de la generació anterior a la d'Horaci. Doncs de Catull sabem que va morir jove, que devia morir més o menys que tenia 30 anys, i per coses que diuen els seus poemes podem pensar que devia néixer cap al 84, 85 abans de Crist i devia morir cap al 54, 53 abans de Crist. Però devia. En canvi, d'Horaci sabem perfectament que va néixer el dia 8 de desembre del 65 perquè, combinant informacions que ens donen diverses fonts, la tenim. També sabem que era fill d'un llibert, és a dir, d'un esclau afranquit, d'un senyor que havia estat esclau i que havia estat alliberat o havia comprat la seva llibertat al seu amo, que aquest llibert, aquest afranquit, s'encarregava, és a dir, volia fer tot el que fos possible perquè prosperés el seu fill i se'l van dur a Roma. Ell havia nascut a Venúsia, que és un poblet d'Itàlia que fa aquella forma de bota, el pont de la bota, a sota, i a l'Apúlia, que és això que ara es diu Pulla, la regió. És una de les regions on sabeu que les tres grans organitzacions, diguem-ne, criminals italianes són la màfia siciliana, la camorra napolitana i la que és més bèstia de totes, que se'n parla potser menys, és l'Andrangheta, que és justament d'aquesta zona d'on era Horaci, a la Pulla. Bé, Horaci d'allà, son pare quan era petit se'l van portar a Roma, li va donar una educació normal de ciutadà amb ganes de prosperar i va fer el que normalment feien els joves romans d'aquella època quan les famílies podien, a la vora dels 20 anys més o menys, que era, en lloc d'anar a la universitat, que no existia perquè no estava regulat així el sistema educatiu, el que solien fer els joves romans era anar-se'n a Atenes. Anar-se'n a Atenes perquè a Atenes es conservava la tradició acadèmica, la tradició escolar, heretada de la Grècia clàssica, del 400 abans de Crist o com fos. De fet, Horaci va anar a Atenes, a l'acadèmia que havia fundat Plató, el gran filòsof Plató, 300 o 400 anys abans. I això històricament coincideix amb el moment en què hi ha una cosa que tots sabem que va passar, que és que un bon dia un general que manava molt, el que manava més, que es deia Juli Cèsar, el van matar. A les il·lus de març de l'any 44 abans de Crist. Bé, l'assassinat de Juli Cèsar, que el van matar dos personatges que també surten molt a les pel·lícules, a les històries i a les obres de teatre, que són Brutus i Cassi, es va produir l'assassinat de Juli Cèsar en el moment que Horaci era a Atenes. Els tiranicides, Brutus i Cassi, van fugir de Roma i se'n van anar justament a Atenes. A Atenes, Horaci va conèixer Brutus, de fet, es va posar, en certa manera, a les ordres de Brutus i va arribar a ser un soldat de l'exèrcit de Brutus. Brutus i Cassi, si recordeu, si ja heu fet, vaja, història de Roma i si no ja ho estudiareu, aquest és el moment en què, amb la mort de Juli Cèsar, en què hi ha un enfrontament entre dues faccions, els que defensen el sistema antic, que era el sistema republicà, la república tal com era, aquests són Brutus i Cassi, els que maten Juli Cèsar, i després els que defensen l'ordre nou, que són els que s'acabaran imposant, que és la facció imperialista, diguem, els que estan a favor de la creació d'un imperi. Bé, doncs, Horaci va lluitar a favor dels republicans en contra dels imperialistes
va anar a una batalla, va participar en una batalla molt famosa, que és la batalla de Filipos, de fet són dues batalles, però és igual, a l'octubre del 42, i va perdre, és dels que van perdre. Aleshores, quan va tornar a Itàlia, es va trobar que li havien confiscat la casa paterna, segurament son pare s'havia mort, i tal com diu ell mateix, la pobresa el va empènyer a fer versos. És a dir, va pensar que en la situació de misèria en què es trobava, el fet d'escriure versos li podia servir d'alguna cosa. No per guanyar-se la vida, perquè guanyar-se la vida, com ara, escrivint versos no era una solució possible, però sí per tenir relacions entre persones pròximes al poder. De fet, sabem que Horaci relativament aviat va poder estabilitzar la seva posició perquè va poder comprar, va poder obtenir un càrrec com de secretari del Tresor o de l'Arxiu de l'Estat, i el van presentar molt aviat a un dels el personatge més influent de Roma en aquell moment, que era Mecenes, al costat d'August, Octavi, que després el van coronar August, Cèsar August. El gran conseller del Cèsar August, d'Octavi, era Mecenes, un ric que tenia un cercle de poetes protegits, entre els quals hi havia, per exemple, Virgili, del qual Horaci es va fer amic i va ser Virgili que el va presentar a Mecenes l'any 38 o 37 abans de Crist. Bé, a partir d'aquest moment que Horaci entra en el cercle de Mecenes, Mecenes, diguem, el protegeix vol dir, li regala un mas a la Sabina, que és una zona que hi ha relativament a la vora de Roma cap a l'interior, li fa com d'ajudar. En la Roma antiga hi havia un sistema que per nosaltres ara és molt curiós de veure, però que funcionava realment així, que és el sistema del clientelisme. Vol dir que una persona poderosa, una persona rica, tenia una colla del que se'n diuen clients, que són gent que en realitat era una mena de paràsits que vivien a l'esquena d'ell, i ell els mantenia. Però què vol dir? Que aquesta gent que feien, anaven a saludar al matí i què s'ofereix? Què s'ofereix vol dir que si he d'anar als jutjats a fer no sé què, necessito que algú m'acompanyi, doncs un d'ells m'acompanyarà. Que si necessito que algú em vagi a fer un encàrrec de portar, serà un d'aquests clients que ho farà bé. Horaci era un client de rang distingit de Mecenes. De fet, inclús el mateix August va arribar a proposar-li a Horaci de ser secretari personal seu, però Horaci va dir que no, que va conservar molt bona amistat amb l'emperador, però no tenia interès a participar més de prop en els afers de l'administració de l'Estat. El que a ell li agradava era la vida retirada i poder anar fent els seus versos, etc. Bé, de fet, al final, la seva relació amb Mecenes té un final maco també literàriament, i és que es veu que Mecenes alguna vegada li havia dit, perquè això surt en poemes d'Horaci, menys un parell de vegades, li havia dit que li feia molta por morir-se sol, i la resposta d'Horaci era: no et preocupis que sol no t'hi moriràs, perquè jo m'aniré amb tu, farem el llarg viatge plegats. I en realitat va passar una cosa molt semblant. Mecenes va morir uns 10 dies, un parell de setmanes abans que es morís Horaci, que es va morir el 27 de novembre de l'any 8 abans de Crist, i el van enterrar al mateix lloc on estava enterrat Mecenes, a l'Esquivia. Horaci és una persona que parla molt en els seus poemes, no estan construïts com a ficció, sinó que en la immensa majoria dels casos estan construïts com a discurs de realitat, per dir-ho d'alguna manera, com si fos un diàleg, una cosa que diu un parlant. Aleshores, t'obliga molt sovint, i això ho veurem amb l'exemple aquest, a imaginar-te les circumstàncies en què ell està parlant, en què per entendre bé els poemes has de tenir una idea clara del món que l'envolta. L'obra d'Horaci, en realitat, l'obra d'Horaci és això, aquest llibre d'aquí, és un llibre no massa gruixut, aquí hi ha tot el que va escriure Horaci. En realitat és molt, no és molt en el sentit quantitatiu de que aquest senyor hagués escrit moltíssim, no, però és molt pensar que tot el que va ser un senyor en una època en què no solament no existien les impremtes, naturalment, sinó que no existien ni tan sols el paper, el mòbil el concebem, és a dir, aquest senyor, els seus esborranys, en lloc d'escriure-los en una llibreta, els escrivia amb una tauleta de cera, amb un punxó. Que això, aquests poemes originalment escrits sobre cera amb un punxó, al cap de més de 2000 anys, els
posseïm encara sencers. És a dir, s'ha conservat exactament tot el que Horaci va escriure i va donar a conèixer com a obra seva. I el mateix que en el cas de Virgili o d'altres poetes del seu temps. Bé, aquesta obra es pot dividir molt fàcilment en 3 etapes. Una primera, que és la de més de joventut, que seria totes les coses que ell va escriure entre l'any més o menys 40 i 30 abans de Crist, que són... Hi ha 2 menes de poemes en aquesta època primera. Una que són el que ella deia sermones, sermones vol dir converses, que de vegades també es diuen sàtires, en els llibres moltes vegades es tradueix o com a... El més normal ara mateix és traduir com a sàtires, que són poemes llargs, normalment d'un centenar de versos, en què hi ha un personatge que parla o uns quants personatges que parlen entre ells i que es discuteixen de qüestions diverses. Això és d'una tradició romana menor que existia i que Horaci l'enalteix molt, que és justament la tradició del que se'n diu la sàtira. Al costat d'això, que en va fer 2 llibres de sàtires o de sermones, Horaci, hi ha una altra poesia primerenca d'ell, que és poesia que feia imitació dels grecs, que són el llibre dels Apodes, que són poemes bastant curts, a la manera d'un poeta grec molt antic que era Arquíloc, i que és lírica molt irònica, molt invectiva, però al mateix temps molt literària. Encara no és el gran Horaci que vindrà immediatament després. Perquè el gran Horaci que ve immediatament després, que és a partir de l'any 30, és l'Horaci de les Odes. Les Odes d'Horaci és un dels grans llegats de la cultura clàssica que més han fet per la cultura literària occidental. És molt curiós el que fa Horaci. El que fa Horaci és agafar un gènere poètic que existia, que havia existit, però que havia existit en una altra llengua, que era el grec, i que havia existit molt temps abans, perquè el gènere que ell agafa és un gènere que el seu màxim esplendor és cap als 600 abans de Crist, és una cosa que tenia més de 500 anys d'història al darrere d'ell, que ja ningú no feia a Grècia. Doncs ell agafa això, que és els poemes tal com els feien Safo o el Seu, que era un contemporani de Safo, que era el poeta que més li agradava a Horaci, i sobre aquest motllo ell hi posa un contingut romà. El poema aquest que us he passat en llatí, això, l'estrofa, que se'n diu estrofa alcaica, és l'estrofa que es va inventar el Seu i que feia servir el Seu. És un tipus d'estrofa que ningú més durant molts centenars d'anys havia fet servir. Doncs Horaci, si fixa, segurament havia conegut aquesta mena de poesia en la seva etapa de formació a Atenes, i d'altra banda entre les classes cultivades romanes era normal de saber grec, que el sabien segur, i de conèixer la tradició grega, però a ell se li ocorre de ressuscitar aquell gènere antic per fer poemes estrictament nous, una cosa que resulta enormement renovadora en la lírica llatina. Això vindria a ser així. Vide sutalta, stepnide candidum, soracti neciam susteneantonus, silve laborantes geluque, flumina constiterint acuto. Bé, és a dir, per entendre'ns, l'estrofa aquesta alcaica fa una cosa com ta-ta-to-ta-ta, ta-to-to-ta-to-ta, ta-ta-to-ta-ta, ta-to-to-ta-to-ta, ta-ta-to-ta-ta-ta-to-ta-ta, ta-to-to-ta-to-ta-to-ta-ta. Bé, hauríem d'imaginar-ho precisament això. Diu, veus en quin gruix de neu està cobert, blanc, el Soracte, i com l'esforç dels boscos no aguanta tant de pes, i els rius immòbils pel fibló de la glaçada? Dissipa el fred posant més llenya al foc. No facis curt, i procura ser encara més generós al treure, taliarc, vinets en àmfora sabina. Deixa la resta als déus. Tan aviat com aplaquin els vents que la mar brava combaten, els xiclers i els feixes vells no patiran sacsades. No preguntis què passarà demà i afegeix al teu guany qualsevol dia que et doni la fortuna. No refusis, encara noi, ni amors ni balls, mentre està lliure de blancors perennes el teu vigor. Ara al parc i a les places i els xiu-xiuets dels capaltards cal que tornis a l'hora convinguda. Ara cal la rialla de la tora de la noia amagada al seu racó i la penyora presa al braç o al dit que no es defensen prou fermesa.